Senyor alcalde, dues apreciacions perquè permeti'm, però m'ha fet, i ho dic amb tot el carinyo, m'acaba de fer dues trampes i perdonarà que no les deixi passar. La primera, vostè decideix si és l'alcalde o és el portaveu. Penso que la regidora es defensa magníficament i és capaç d'explicar molt bé i argumentar molt bé el pressupost que acaba de pensar. El ROM a vostè, com a tots els alcaldes, evidentment, li dona el paper d'ordenar el debat. Si ens ordena el debat i alhora intervé, llavors necessitaríem algú que ens ordenés el debat amb una certa, allò de ser juez i parte. Li comento amb tot el carinyo i com deia aquell, i vostè repeteix sovint amb una frase que m'agrada molt, sin ningún tipus d'acritud. La segona, una trampa que permeti'm, és que vostè és molt bo. Llavors, si no se m'escapa, hi ha coses que m'ha colat aquí i que no voldria que deixessin passades. En cap cas, implementar un nou model no significa augmentar el rebut d'escombraries. En cap cas. En aquests moments és una mostra. En aquests moments estem invertint 375.000 euros. Jo li podria dir, mantenir el sistema actual demana molts diners. Llavors, augmentar el rebut de les escombraries és una necessitat ara, amb el sistema actual. Segurament amb taxes més elevades de reciclatge, primer, pagarem molt menys de cànon, segon, la partida de revenda d'algun que ha caigut en l'últim any pot contribuir. Per tant, com a mínim deixi'm matitzar-ho de que suposi. Pot suposar, pot no suposar-ho. Perdoni'm, però és que com que m'ha colat això aquí al mig, volia deixar-ho clar perquè aquest no és un debat menor que estigui passant aquí dintre. Jo agraeixo, i després aniré, acabo ja amb la intervenció de l'alcalde, després aniré a la regidora, agraeixo aquest llistat que han fet d'accions, etcètera, però m'agafo... Jo només una qüestió, Rafa. La meva responsabilitat és ordenar el debat, però és que això no és el Parlament de Catalunya ni el Congrés dels Diputats. El Parlament de Catalunya, el president del Parlament, ordena el debat. De la mateixa manera que en aquest cas la magnífica presidenta del Congrés el que fa també és ordenar el debat. Però com vostè sap, perquè atresora una llarga trajectòria també en l'àmbit municipal i com que, evidentment, no només ha assistit als plenaris de l'Ajuntament de Castellar, sinó també, per exemple, a la Diputació de Barcelona el mandat passat, suposo d'altres consistoris, vostè sap la doble funció que realitza l'alcalde. Evidentment, ordena el debat i participa, evidentment, només faltaria. Un alcalde no està per ordenar el debat, sinó per ordenar el debat i per poder-hi participar, així quan ho consideri pertinent. Evidentment, participi quan vulgui, només faltaria, que jo he encantat sempre la seva participació, però que estaria bé que un dia d'aquests ens mirem el ROM del que està dient i versus el que està fent, que penso que serà interessant, perquè no tots els municipis és així. Un apunt anecdòtic, en tot cas. Però m'agafo una frase que vostè ha dit, la legislatura ha canviat, aquest mandat ha canviat totalment, però és que els pressupostos no han canviat. I aquest és un gran argument que hem defensat en tot moment. És a dir, en aquests pressupostos no reflecteix el que hauria d'haver canviat. Entre altres coses, perquè falta una part d'aquests pressupostos. Una part d'aquests pressupostos que ens l'acaben d'aprovar ara mateix. Si no vaig errat i les xarxes no enganyen, en aquests moments s'acaba de trencar la regla de despesa, per tant, hi ha una incorporació, m'imagino que també els serveis tècnics en aquests moments estan en dues pantalles alhora veient el que passa. Això s'havia d'haver incorporat. Són dels pocs ajuntaments que a dia d'avui ja aprova els pressupostos. Una cosa són les ordenances que poden entrar de vigor l'1 de gener. Però aquest ple podia haver esperat tranquil·lament haver incorporat això i tindríem una foto molt més real, perquè ja hi havia unes previsions de què podria ser. Senzillament ens referíem a això. I estic d'acord amb vostè, La ciutadania volia i valoraria molt positivament que avui haguéssim arribat a un acord. Repeteixo, vam trucar a la porta. Ara acabo de repassar, diguem-ne, els missatges amb els quals ens vam oferir. Perdó, la resposta va ser, d'acord, busquem un dia d'aquests. Va ser el 17 de setembre. El 17 de setembre els pressupostos ja estan fets, ja tenim els esborranys amb els quals hem estat treballant i el 17 de setembre podem arribar a acords puntuals sobre determinades partides que es poden pujar euro amunt, euro avall. No és aquest l'acord que necessitàvem i no és aquest l'acord que buscàvem. En tot cas, jo també lamento perquè estic convençut que la ciutadania volia un acord i, vaja, em sembla que els grups afortunadament no han arribat a acords amb tots, perquè alguna de les propostes que ha arribat aquí, algun dels meus companys de l'oposició, encara tinc uns quals pèls de punta que m'agraeixo que no els hagin fet cas. En tot cas, insisteixo, regidora, sí, aquests pressupostos podien haver esperat una mica més a aprovar-se, no les ordenances, insisteixo, els pressupostos, amb aquestes incorporacions de remunent, perquè és el seu primer any de regidora d'Economia i no voldria donar-li aquest disgust jo tot sol, però no li cauran 3 milions d'euros de romanent cada any.
Vull dir que no digui tindrem un pressupost una mica més gran. Aquest és un any absolutament inèdit i és un any amb una sobreinversió de l'estalvi molt gran, que ja veurem com van els propers anys. Per tant, entenem que la necessitat, l'excepcionalitat del moment, primer, demanava un gran acord i segon, demanava tenir uns pressupostos que fossin una foto més reals. Tenim percepcions molt diferents sobre la calculadora que han aplicat vostès. En altres municipis, els serveis tècnics han aprovat altres percepcions sobre l'ingrés de l'Estat, diguem-ne, no tan optimistes. Espero que aquí també tinguin raó, com amb el nom de la regidoria. De fet, desitjo que aquí també tinguin raó i els felicitaré molt si vostès encerten la previsió d'ingressos de l'Estat. En tot cas, hem manifestat el nostre escepticisme, que no s'ho prenguin com una cosa personal, vull dir, som escèptics de mena, no podem fer-hi més. I en tot cas, sí que es poden votar les inversions de parc. De fet, és tradicional que es faci en molts llocs. I de fet, és una interpretació i és una mostra que hi ha punts que són, perquè hi ha projectes que són de municipi i que han de transcendir els acords entre partits, que han de transcendir les conjuntures, etc. I en aquests acords, de la mateixa manera que nosaltres els vam donar suport a retirar el projecte de la piscina, que era un projecte en el qual nosaltres hi creiem, i el continuem considerant altament necessari, però en tot cas no prioritari. De la mateixa manera que ens vam ser capaços de posar d'acord amb això, entenem que ens podíem haver posat d'acord amb inversions. Altres de les coses que ha dit, perdoni, no li contesti, sí, té raó, vull dir, però com molt bé recorda l'alcalde molt sovint, són pressupostos que van vinculats. Per tant, parlar d'un augment de tant per cent en una partida determinada, bé, mirem la regidoria en global i a nosaltres la regidoria en global, sí que és veritat que la de gent gran ha desaparegut una inversió de condicionament d'equipaments de 30.000 euros que teníem l'any passat o que es va programar l'any passat i que no s'ha fet aquest any, i això fa que hi hagi una baixada general. Però els augments dels programes d'assistència a gent grans no són prou significatius pel volum que s'hauria d'estar fent i per potenciar l'associacionisme, per potenciar, ja que hem de tancar els casals, per potenciar altres mesures de relació, perquè ens preocupa. I ens preocupa i entenem que els preocupa. I aquesta preocupació, hores d'ara avui, no la veiem reflectida. I el que els estem insinuant i demanant i pregant, sisplau, és que tot això es tingui en compte quan arribin aquests romanents. Que es tingui en compte la gent gran, que es tingui en compte les partides per joves, però sobretot no parlem de percentatges, parlem de que passin coses, parlem de polítiques, i crec que aquí és on ens podem entendre. I els hem enumerat alguns sectors, i perdoni'm, i aquí vostè ha dit els punts amb els quals es van complir de l'acord en el Covid. Nosaltres li podem parlar d'un punt que deia mantenir íntegre el pressupost de festa major en cultura, i a l'últim ple es va rebotar van tirar enrere una moció que anava en aquest sentit. S'han arribat a acords per la nostra banda i si no ha de ser així, entenem-ho, quan arribem a un acord de 50 punts és perquè nosaltres volem complir els 50 i estem disposats a complir els 50. Si arribem a un acord que signem de 50 punts però sabem que nosaltres n'assumirem 25, ens estimem més no arribar a aquest acord, perquè en certa manera creiem que no és la nostra manera i és igual, no vull qualificar-ho. En tot cas, doncs això, només li faig aquestes aportacions i repeteixo i reitero l'agraïment a vostè i a tot l'equip de la seva regidoria per l'atenció de tots aquests dies que, malgrat no haguem pogut tenir la reunió per acordar els pressupostos, tota la informació que hem demanat ens ha arribat, val a dir-ho, i que consti en acte d'una manera superràpida, superpuntual i superprecisa. Moltes gràcies.